Hola. Fa 4 anys, quan em van dir des del Departament de Cultura que l'Albert estava a punt de publicar aquest llibre, Els savis caparruts, me'n vaig alegrar, perquè teníem molt poques publicacions sobre imatgeria festiva d'Igualada i menys publicacions per infants. Per tant, de fet, des de que es va publicar, és un dels llibres més deixats de la col·lecció local de la biblioteca. El venen a buscar molts nens i nenes per fer els seus treballs d'escola sobre la festa major, però també per llegir-los juntament amb els seus pares i mares. Per tant, el meu agraïment a l'Albert per a aquesta publicació, aquests contes que estan agradant tant, i espero que si mai vosaltres l'agafeu, us agradi i en gaudiu amb els vostres infants. Gràcies. Estic seguint amb molt d'interès aquest treball rigorós de recerca històrica periodística que està duent a terme l'Albert Rossell a l'entorn de la figura del meu besavi, del Joan Serra i Constansó. Em fa il·lusió perquè, malgrat a casa, el pare em parlava de l'avi, hi havia moltes coses de la història de la meva pròpia família que desconeixia i que ara estic descobrint. D'altra banda, la figura del Serra i Constansó a mi em sembla cabdal amb la història del país. Una persona revolucionària i visionària, però al mateix temps molt capaç de portar a la pràctica aquestes idees, tal com la seva obra demostra. Endavant i moltes gràcies.